Els Mossos d'Esquadra han detingut a Granollers, al Vallès Oriental, una cinquena persona implicada en l'assassinat d'un home en un pis ocupat de Valls ara fa una setmana. Es tracta d'un home de 36 anys. Amb aquesta nova detenció, els Mossos creuen haver enxampat els tres autors materials del crim. El jutge ja va enviar a presó provisional comunicada i sense fiança divendres per tres dels quatre detinguts. La quarta detinguda va ser posada en llibertat provisional amb l'obligació de comparèixer setmanalment davant el jutjat. Se'ls investiga per un delicte d'homicidi. Ara, doncs, s'hi afegeix aquesta cinquena persona. El cadàver d'un home de 45 anys es va localitzar dimarts de la setmana passada als baixos d'un edifici del carrer de l'Església de la capital de l'Alt Camp. Segons sembla, tots, detinguts i víctima, formarien part d'una mateixa banda que es dedicava a cometre robatoris violents i estarien també involucrats en el tràfic de drogues.